Bona tarda i bon divendres. Avui comencem l'Estiu és Nostre descobrint-vos les cases Barnahus, un recurs de la Generalitat per a infants que han patit violència sexual. A més, us descobrirem un nou artista del Firar, en aquest cas la fotògrafa Roser Blanc. Viatjarem amb el Com Viatges i també continuarem trencant mites sobre nutrició. No marxeu, que comencem! Aquest any la Generalitat ha obert a Vilanova i la Geltrú una nova casa Barnahus, que és un recurs especialitzat per a famílies amb infants i adolescents víctimes de violència sexual. El de Vilanova és el setè, que s'obre a tota Catalunya d'aquestes característiques, on ja n'hi ha 14 i, per tant, s'ha completat el desplegament que es volia fer des del govern. Avui tenim amb nosaltres a l'Estiu és Nostre, a Joan Mayoral, que és precisament el coordinador d'aquestes cases Barnahus. Bona tarda, Bona Joan. Tarda. Ara ho comentava, cases, no? Que el que fem és acompanyar a infants, a famílies, doncs això, víctimes d'aquestes violències sexuals. No? Explica'ns una miqueta, doncs això, què es pretén amb aquest recurs? Bueno, què es pretén? En primer lloc, una de les problemàtiques, sobretot en els processos judicials que més gran havíem detectat, no a nivell de Catalunya, sinó a nivell internacional, és la violència sexual. Llavors, en aquestes cases, el que pretenem és, en primer lloc, per exemple, reduir la victimització secundària, és a dir, per les víctimes infantils i adolescents d'abús sexual, el procés judicial és un procés dur i que genera més mal que a vegades el que vol reparar, i per tant, en aquestes unitats, el que pretenem és treballar tots junts per intentar, amb un espai amable, que aquests infants i adolescents víctimes doncs, no vegin incrementat, en primer lloc, la seva victimització. Comentava que el d'aquí Vilanova, bé, és el que dona una mica servei a tota la vegueria Penedès, és el setè, que ja se n'han desplegat 14 a tot el territori català. No sé si les dades que vosaltres teniu és que malauradament les xifres van increixendo. A veure, el que tenim és que arrel de l'experiència de Tarragona, que va ser la prova pilòtic que agafava el Baix Penedès, les xifres de casos coneguts, perquè sempre estem, hi havia un biaix molt elevat entre les xifres dels estudis, que ens deien, com deia el Consell d'Europa, 1 de cada 5, i després les dades reals dels sistemes de protecció de denúncies. A l'iniciar l'activitat a Tarragona, el que vam veure és que es triplicava o incrementava el número de casos coneguts, i per això el govern va decidir accelerar la implantació i en això estem. La realitat és que, per exemple, a nivell de Catalunya, amb una implementació que és progressiva, ja tenim més casos coneguts que, per exemple, denúncies existien o victimitzacions en el 2022, i que era la xifra més alta, que era unes 1.300. Per tant, ara ja estem en casos que estan derivats a Barnahus de tota Catalunya per sobre dels 1.500. Escolta'm, com es fan aquestes derivacions? Com funciona? La derivació, en principi, s'ha acordat entre tots els departaments que la porta és única. I és important que la porta dels casos és única, és el sistema de protecció, la Direcció General d'Atenció a la Infància i Adolescència, perquè el primer és protegir, valorar si és necessària una protecció. Llavors, aquesta porta única pot derivar qualsevol servei. Per tant, tots els serveis que detectin, des de la policia, justícia, salut, serveis socials, educació, doncs poden derivar, o han de derivar obligatòriament, perquè així ho estableix un acord del govern, els casos a aquesta unitat. Escolta'm, són cases, no?, pròpiament dites, diguéssim, i per això que comentaves, no?, per fer també un entorn més agradable que el que parlàvem, no?, comissaries, hospitals, però no es deixa de fer la feina que es fan en comissaries i hospitals. Exacte, el que fem són generar uns espais diferenciats de comissaries, diferenciats d'hospitals, diferenciats de jutjats, on un entra i entra com si entrés en un espai doncs, acollidor, amable, té una cuina office, té una sala d'estar, els espais són amables i, per tant, allà treballem tots. És a dir, si el cas hi ha denúncia, doncs es treballa ja amb la denúncia i coordinadament amb el procediment judicial. Si no hi ha denúncia, es treballa per la interposició de denúncia. Si la prioritat és el treball terapèutic, doncs s'aboca en aquest treball terapèutic. La idea bàsica és que hi ha una porta per on entren els casos i tots els professionals dels diferents departaments, els pediatres de salut, dels equips de funcionals experts, la policia de la Generalitat, els professionals de l'Oficina d'Atenció a la Víctima es desplacen, per exemple, es desplacen allà per treballar el cas i que la víctima només vegi, entri en aquell espai i no hagi d'estar circulant pels diferents
serveis incrementant el mal que ha patit. I evidentment també millorant la detecció, millorant també l'atenció, la reparació, el ser integral. El compartir informació entre tots els departaments suposa que moltes vegades estem parcialitzats, cadascú està en el seu... L'hospital no sap potser el que ha fet la policia no sap què ha caudit abans de serveis socials, en canvi ja integrem tota aquesta informació, posem la víctima al centre i mirem com, quines són les necessitats. Clar, i la treballeu a la mà, no? Diguéssim, de porta en porta. De porta en porta. Aportem el cas, mirem si hi ha denúncia, si no hi ha denúncia, si hi ha procediment judicial o no, si Salut té informació rellevant, i en base a les necessitats de la víctima es prioritza la vessant més terapèutica o la vessant més policial o la vessant més de protecció. S'atenen casos, diguéssim, no sé si en diuen així, però d'emergència? No. Els casos aguts, bueno, nosaltres diguem casos aguts. L'emergència ve sobretot... Sí, he parlat d'emergència com en el cas de dones maltractades, no, que hi ha els casos d'emergència. Quan un cas, l'agressió sexual, la violència sexual ha passat fa poc temps, llavors es deriva a l'hospital, perquè, clar, les Barnahus treballen entre setmana, de 9 a 19, però la idea és que l'hospital està més preparat per atendre aquella agressió immediata. Evidentment, després es deriva a la Barnahus. No obstant, tot i que això sigui el cas que crida més l'atenció, això suposa entre el 2 i el 5% dels casos. La majoria dels casos són crònics, la majoria dels casos es revelen quan ha passat una mica més de temps, ja fa un mes, fa dos mesos, i llavors aquests són derivats directament a la unitat integrada de Barnahus. Sé que és complicat, perquè, i que no hi ha un perfil, però sí que com a mínim un perfil de circumstàncies, això és com deies, no? De que doncs, són casos crònics, una miqueta amb el que us trobeu. Bueno, ens estem trobant i tot i que esperem l'any vinent tenir millors dades, en primer lloc que hi ha una part important, com sempre ja sabíem, que és intrafamiliar, una part important, la majoria són comesos per adults, però també estem trobant que, per exemple, l'abús sexual per altres menors d'edat també és una xifra important. Això ja ens deien els estudis, que es deien que, per exemple, el 60% dels agressors sexuals cometen la primera agressió quan són menors de 16 anys, per exemple. Això ja hi ha un estudi de 1994. O que el 30% dels casos doncs, normalment són comesos per altres menors d'edat. Per tant, ara el que estem veient és conèixer la globalitat. És a dir, ja no estem parlant només de dades judicials, de casos que arriben a judici, de casos que arriben a denúncia, hi havia molts casos que no havien a denúncia, sinó els casos que eren comunicats a tots el sistema, a Salut, a serveis socials, i per tant coneixerem, jo espero en 2, 3, 4 anys, perquè això és un projecte que arranca, però tots els departaments estan posant recursos. Estem no només posant un espai, sinó canviant la manera de treballar de tots, de la policia, dels pediatres, nostre, dels jutges. Evidentment necessitem la col·laboració de jutges i fiscals, però de moment l'estem... Clar, parlaves de denúncies. Són casos que costa denunciar normalment. Sí, i de fet, per això un dels aspectes, moltes vegades, per explicar casos concrets, a vegades arribava un cas comunicat per Salut i deien, bueno, el pare diu que va a denunciar, però clar, després, potser no sabíem si hi havia aquesta denúncia. Per tant, al compartir la informació, el fet de saber si hi ha denúncia i procediment judicial és un fet molt important per veure com s'intervé en aquest cas. I després, un cop recollida la informació, també valorar com s'articula aquesta denúncia. També hem de pensar que els tempos de les víctimes a vegades no són els tempos judicials. I en això, doncs, a l'estat tots, a Justícia, al Departament de Justícia, a Interior, nosaltres podem valorar si la via més ràpida és la comunicació a Fiscalia, si la intervenció de Mossos, perquè és més urgent, per exemple, una detenció, o si hem d'anar directament al jutjat. En cap cas, per això és obligatori denunciar, eh? És obligatori comunicar. Comunicar-ho. A partir de la comunicació, el que sí que tenim establert, i això està a nivell establert del Codi Penal, és que quan no hi ha una denúncia per part dels legals representants de la persona menor d'edat, es comunica a Fiscalia. I és Fiscalia, en base a la informació que li traslladem des de la unitat integrada, qui decideix si finalment, de moment, no denuncia, perquè hem de pensar que també la violència sexual prescriu a partir dels 35 anys, la qual cosa que no denuncia ara no vol dir que no pugui denunciar l'any vinent, o si no denuncia. I també partim de que hem de valorar la protecció. És a dir, la protecció no només ve donada pel procediment penal, sinó que la Generalitat també pot decidir, per exemple, doncs una separació del nucli si el nucli no reconeix l'abús i continua tenint contacte. Joan, ja per acabar, parlàvem això de les xifres, no, d'aquest increment. És un increment perquè cada cop en coneixem més casos i això vol dir que les víctimes s'atreveixen més a explicar-ho i que abans estava doncs, això, no, com més tapat i hi havia aquesta vergonya, no, que malauradament senten les víctimes, o perquè realment és que més n'hi ha més? A veure, els estudis ens indicaven que entre el 10 i el 15% dels casos eren únicament els que es denunciaven.
Per tant, actualment, l'increment de casos coneguts i de l'increment de denúncies que hem detectat, no sabem, en principi, pot respondre a la idea que estan aflorant més casos, que hi ha més gent que es decideix a parlar, que hi hagi més gent que es decideix a comunicar i que coneguem, d'aquesta manera, més casos. Per tant, no podem dir que s'estan incrementant, sinó que, en principi, podria ser que simplement s'estiguin revelant o arribant més casos. Aquests recursos també faciliten, no?, que la víctima se senti, doncs, això, més còmoda explicant el que ha passat, no?, precisament, aquests recursos. Exacte, és el que es pretén, buscar també el benestar i també el tempus de la víctima, i després també que molts serveis, casos que potser doncs, no sabien com derivar o com comunicar o com enfocar, ara amb la Barnahus doncs, tenim una via millor per intentar afrontar els casos que hagin patit, que hagin succeït. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Joan, per aquesta feina que feu, per posar en marxa tots aquests recursos, malauradament tan necessaris, i sobretot per haver-nos-ho explicat aquí a l'Estiu és Nostre. Doncs gràcies. Moltes gràcies. Els divendres, aquí al magazín A l'Estiu és Nostre, el que fem és apropar-vos, us descobrim una miqueta més, als artistes del FIRAR. Avui tenim amb nosaltres a la fotògrafa Roser Blanc. Bona tarda, Roser. Hola, bona tarda. Gràcies per compartir una estoneta a l'Estiu és Nostre. Escolta'm, si vols, mirem una miqueta enrere. Uh-huh. Explica'ns com va començar a caminar aquesta Roser Blanc, aquesta artista, aquesta fotògrafa. Bé, jo vinc del món del teatre i sempre que mirava els meus companys actuar o anava a veure obres de teatre, pensava, ostres, d'això, aquest moment és una foto, no? Llavors va haver un dia que vaig pensar, dic, agafo una càmera i poso-ho a la pràctica. I em vaig anar animant, em vaig començar doncs, a conèixer altres fotògrafs que també fan fotografia més escènica, fotògrafs més documentals, no sé, com que em vaig anar empapant del que és la fotografia documental i també d'autor, i cada vegada em va interessant més i fins a dia d'avui que em podeu veure fent fotos al Festival EVA. A tot arreu. Em podeu veure també fent fotos. Aquest any em veureu molt per la Festa Major, també, i bueno, hi ha altres coses, sí. Sí, que bé. Bastant. Escolta'm, ens portes aquí una petita mostra. Explica'ns una miqueta tot el que fa, Roser. Sí, a veure, us porto un treball de carrer, de fotografies de carrer, fetes a Barcelona, a Passeig de Gràcia. I vaig estar treballant doncs, tot un hivern, quan podia, com que vivia a prop de Passeig de Gràcia, podia doncs, agafar la càmera fàcilment i anar cap allà, no? I investigar, no? Jo com a fotògrafa de carrer, sense cap feina, sense cap encàrrec, clar, què era el que m'interessava i amb quines formes volia jugar i quines històries volia construir, no? Clar, això també t'ajuda una mica a descobrir-te a tu com a fotògrafa, no? Sí. El fet de no tenir un encàrrec. Sí, clar, com a fotògrafa, bueno, avui en dia, no? Tothom mira moltes fotos a Instagram, no? Hi ha com un excés d'imatges. Mm-hmm. Però com a fotògrafa també m'interessen certs fotògrafs i tal, i a vegades doncs, hi ha aquesta cosa de dir, bueno, jo amb tot això què sóc, no? I potser comences tenint com a referent a un o l'altre, però acabes trobant una mica més la teva firma, no? I això doncs, només es pot fer posant-ho a la pràctica i anar tirant i anar fent i molta paciència i que t'agradi, no? Escolta'm, també el que fas. Aquestes d'aquí, que evidentment això de Super Paco ens ha cridat l'atenció a tots. Sí. Explica'ns. Estic agafant una mica el treball que vaig estar fent a Passeig de Gràcia i portar-lo al centre de Vilafranca, no? O sigui, de la mateixa manera que li donava importància al que és el Passeig de Gràcia, les botigues, el que s'hi reflexa a través dels aparadors, doncs a Vilafranca, no? Que el centre és el lloc on visc, és el lloc més proper que tinc per retratar, no? I agafar mitja horeta i treure la càmera i fer fotos. I volia doncs, traslladar una mica la mateixa idea que feia a Passeig de Gràcia al centre. Llavors, clar, em trobo doncs, això amb el Paco, no? I penses, hòstia, jo hi vaig a comprar molt aquí, això forma part del meu dia a dia, no? Ho vull retratar, vull que sigui un document, potser algun dia d'aquí 150 anys de cens, no? Que hi hagi com un testimoni d'aquest súper o de la parada del mercat de, uh-huh, de la roba del davant de Santa Maria, no? O de la... Sí, que ve amb la pastisseria, sí, no? Els reflexes també i molt autorretrat també hi ha, no? El que jo he reflectit en els aparadors, no? I d'alguna manera, doncs jo, no? És un autorretrat del moment d'on soc,
de Vilafranca. Escolta, no? Roser, sí. Fotografia digital, analògica, sí. Ho combinem? Ho combinem sense cap tipus de problema, perquè tant una com l'altra té molts avantatges. És simplement és una eina més, com un pinzell de brotxa gorda o prima, no? Uh-huh. Llavors, al carrer, i d'alguna manera per saber el que realment m'interessa, el carret et posa una limitació. Clar. Que és que només tens 36 fotos, que barat o no és, i que no pots veure tampoc el que fas. Per tant, has de pensar una mica més en quina Clar, foto vols generar. Abans de disparar, no? Ara avui en dia, no, amb els mòbils, que tots fem sí. 500 fotos en un moment, sí. Aquí no, aquí has de parar un segon. Has de parar, no? Reflexionar. I llavors, potser sí que ho podria fer amb una digital, però no. No vols? No, perquè... No, clar, així també explores. Exploro, no? En canvi, amb digital també tens una... No sé, tens il·limitades fotografies que, per depèn de què, doncs també et pot ajudar a materialitzar el teu treball, no? Com, per exemple, vaig retratar doncs, tota una manifestació, però des de dins, no? Intentant copsar la gent, i per tant vaig tirar com a 2.000 fotografies, no? Jo tenia la intenció de retratar una manifestació des de dins. El digital et permet aquesta... Tu de moment ho combines una miqueta, jo això, combino. Sobre la marxa. Clar, clar, o sigui, el que és, són encàrrecs també, fotografia més de notícia, no? Festival EVA i tot això, que necessites fotos pel dia següent, digital i molt a gust, i retrat també a l'estudi amb digital, o sigui, no... No. Roser, ja per acabar, què veurem al FIRAR? Al FIRAR veurem el centre de Vilafranca. Veurem els aparadors. Explica'm el que puguis. Veurem els aparadors, veurem el mercat, veurem reflexes de mi en els aparadors i buscant també un to pop, no? Escolta'm, què significa per Roser Blanc, doncs, això, formar part del FIRAR, no?, aquest aparador? Doncs és un aparador que és molt interessant i que des de que ho ha fet doncs, una nova gent, doncs, també donar suport als artistes d'aquí, no? I per la Festa Major també, no? Que és un dels esdeveniments culturals més importants. Sí, sí, sí. Escolta'm, Roser, doncs moltíssimes gràcies per haver compartit aquesta estoneta, una brevíssima pinzellada de tot el que has fet i de tot el que veurem, així que amb ganes de veure això per Festa Major i al FIRAR. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Creieu que beure aigua o consumir sal durant els àpats engreixa? Doncs tot plegat us ho respondrem ara mateix a la secció de desmuntar mites sobre nutrició amb Esther Milà. Segurament molts heu sentit a dir que beure aigua mentre estem menjant durant els àpats ens engreixa. Doncs l'aigua, us he de dir, que no porta calories. Per tant, l'aigua, ni abans, ni durant, ni després, ens porta calories, ens porta energia, ni ens engreixa. Val? Aleshores, què passa? Que l'aigua, sí que és veritat que hi ha gent que diu, ostres, doncs jo menjo, bec aigua, i quan pujo la balança, peso més. Ah, però és que el pes no significa que ens haguem engreixat. Que se'ns modifiqui el pes, senzillament significa que nosaltres tenim com més o menys massa. No? Però al final, que ens engreixem significa que guanyem greix. Beure aigua només et fa guanyar pes, però no et fa guanyar greix. Val? Per tant, és molt important, sobretot durant l'època de l'estiu, mantenir-nos ben hidratats. No patim per si ens engreixem o no ens engreixem, perquè l'aigua mai ens farà guanyar greix. Sí que és veritat, però, que si nosaltres mengem molt salat, fa que retinguem més aquest líquid. És a dir, si jo menjo un menjar molt salat, em farà beure més aigua, però a més el cos retindrà més líquid i això farà que quan pugi dalt d'una balança em surti un número més gran. Val? Però això no significa que ens haguem engreixat. De tal manera, la sal és són minerals. Val? Per tant, els minerals tampoc ens porten energia i tampoc ens engreixa. També és veritat que la recomanació de salut és que no ens passem amb la quantitat de sal. La quantitat màxima recomanada serien 5 grams al dia. Tampoc es tracta de que si n'estem menjant molta més, la reduïm de cop, perquè aleshores notarem el menjar amb molt poc gust, no? Molt soso. Si nosaltres anem reduint miqueta en miqueta la quantitat de sal que anem posant, farem un favor a la nostra salut. Però sobretot, recordem, hidratar-nos bé,
menjar amb relativament poqueta sal, val? Però mai tinguem por de que l'aigua ens engreixi, perquè no és així. L'aigua mai ens farà augmentar el greix del cos. Ja és divendres i els divendres a l'estiu és nostre, el que fem és viatjar. O almenys ho fem de forma simbòlica, de la mà del Com Viatges i el nostre company Fèlix Solís. Fèlix! Hola, bona tarda. Vinga, de què ens parlarem avui? Avui parlarem de la situació d'aquest perfil de gent que tenen unes vacances improvisades o que no han tingut temps i que volen viatjar. De les últimes hores, gairebé. Exacte, que es poden fer coses. Sí que és veritat que estem a temporada alta, perquè des de juliol ja l'estem acabant i a l'agost, però es troben coses, es poden buscar coses per aquell tipus de perfil de gent així, amb aquesta circumstància. Sí que si algú de cap i volta diu, la setmana que ve tinc vacances. Exacte. I me'n vull anar de viatge, sí. No ho té tot perdut, pot trobar alguna cosa. Sí, sí. Però sí. Pagant una miqueta més, clar, això sí. Evidentment el preu doncs, no serà el més meravellós del món, doncs, perquè avui en dia la tendència és la venda anticipada i és on es poden trobar millors preus i més possibilitats. O sigui, pots escollir millor, per entendre's, va? Ara, pues, hi ha coses, sí. I llavors, clar, anem traient, mira, i això, i aquí, i allà, no, això no, perquè no m'agrada, això no, perquè ja ho he vist, això. Què hi ha, així, en plan d'última hora, que ens en podríem anar? On ens en podríem anar? A veure, hi ha coses de, per exemple, podríem anar a les Açores, podríem anar al Cap Verd, podríem anar a algun circuit per Europa, també se'n troba en disponibilitat amb els creuers fluvials, que és una alternativa molt bona al típic circuit d'Europa, pesadet de l'autobús, perquè aquí agafes un avió, descarregues la maleta i el barco, el vaixell es belluga riu amunt, riu avall. I et porta. I això realment és molt còmode. Escolta'm, el client, ens agrada esperar a última hora, no? La pandèmia ha canviat alguna cosa? No, abans eren més previsors, ara no? Jo crec que ja s'ha entrat en una dinàmica en què, afortunadament, s'ha anat educant una miqueta, no?, el mercat, i evidentment sempre és millor anar amb anticipació en qualsevol tipus de viatge, sobretot si és un llarg viatge, doncs aquest, per suposat que en contra més anticipació ens el vinguin a reservar, millor per a agafar les millors tarifes, sobretot les que són les tarifes aèries. Insisteixo, hi ha per tots els gustos, hi ha el que va amb molta previsió, fantàstic, hi ha el que se't presenta i diu, mira, és que m'ha vingut d'imprevist o no tenia pensat fer res, i a veure què trobem. Oh, se m'ha tirat el temps a sobre. Oh, no? Se m'ha tirat el temps a sobre, i bé, sempre es pot trobar alguna cosa. Clar, això anava a dir, també hi ha aquelles ofertes d'última hora, que a vegades et surten, no?, o sortien, que dius, mira, doncs si me'n vaig la setmana que ve, escolta, m'he trobat alguna cosa molt bé de preu. O això ja no passa tant, a veure, sinó que has de pagar una mica. Aquesta tendència s'ha anat perdent una mica en el temps, val? Bàsicament, això sí que podem posar-nos amb antecedents d'abans de la pandèmia, que hi havia molta oferta al mercat, i les ofertes d'última hora, xollo, per entendre'ns, sí. D'aquell temps era perquè hi havia molta operació especial, els famosos charters, val? Llavors podien haver-hi molts charters a les illes o charters als típics, als egiptes, als turquies i totes aquestes coses, que clar, que de vegades, doncs bé, per l'evolució de la venda, quedava una mica algun forat per aquí per allà i doncs, es quedaven posava... Quedaven places lliures, no? Quedaven places lliures i llavors això se convertia en que el preu doncs, era molt més bo. S'ha anat evolucionant cap a l'opció de que vinguis a reservar amb anticipació, sí. I que puguis trobar el millor preu en aquell moment i que puguis escollir. Pots escollir la data, pots escollir l'horari, suposem, d'un avió, etc, etc. El corre, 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 última hora, doncs, anem a dir que t'has d'adaptar a les circumstàncies del que hi ha. Clar, el que hi ha, el preu i sobretot els llocs, no? També. Ah, aquí està. Sí, aquí suposo està. Que la gent, sí. Que ve a última hora ja, sí. Sap que haurà d'una mica adaptar-se. Una altra cosa que també he detectat, que hi ha places i tal, pel perfil creuerista, sí. O el que vulgui gaudir o provar de fer un creuer, hi ha tarifes de creuers d'última hora també sortint des de Barcelona. Ah, o sigui, sí. Que qui ens vegi i vulgui fer un creuer així sí. Els propers places, dies, hi ha, ja, places. Hi ha places. O marxar un diumenge o marxar un dilluns. Hi ha preus que estan molt interessants. Es fan creuers cada cop més, menys? Està de sí. Moda? Perquè sento sí. molt a parlar de creuers. Sí, això ja és una tendència de fa uns anys cap aquí que s'han
s'han posat molt de moda, es venen molt, hi han de moltes tipus i de moltes, sortides i moltes coses. Clar, sí. Que panen molt, no? Més, sí, no és allò, sí. Pujar un vaixell. No, és una opció de viatge completament diferent i s'ha de provar, és d'aquelles coses que és com un circuit d'autocar, o és que és pesant, és que, sí, si vols visitar coses, doncs, bueno, l'has de provar. I el creuer és una opció de viatge que s'ha de provar. Pels més reticents, més indecisos, doncs bé, hi ha mini creuers, vas i el proves, són tres dies. Si allò, aquell concepte de viatge no t'agrada, ja no, cal que en facis un de 8 ni un de 10. I un de 15 no. Dies amb un creuer. Just amb tres ja en tens prou. O potser t'encanta, llavors doncs ja et familiaritzes i en fas. Perfecte, Fèlix, doncs escolta, moltes gràcies. Hem fet informació de servei, tots aquells que ens estiguin veient, diguin, tinc vacances, sí. Que vinguin a l'agència, que els hi trobareu alguna cosa. Alguna cosa es trobarà, ens haurem d'adaptar a les circumstàncies. En ple agost ens haurem d'adaptar, sí. Però podran marxar de viatge, que això és l'important, oi que sí? Amb una mica de voluntat segur que sí. Segur. Molt bé, Fèlix, moltíssimes gràcies i ens veiem la setmana vinent. Molt bé, gràcies. A tu. En el programa d'avui, ja ho heu vist, hem parlat de temes ben diversos. Hem parlat d'abusos a la infància i a l'adolescència, també us hem descobert els artistes del Firar i hem viatjat. Per tot plegat, nosaltres ens acomiadem, que tingueu molt bon cap de setmana i tornem a l'Estiu és nostre de dilluns.